Posa't el termòmetre. A quan estàs? Bé. No ha baixat la febre. Has de prendre el medicament i també has de menjar alguna cosa. Ara torno. Uf! Ja no podia més. Segur que en tu ja m'ha clissat. Quina meravella deu ser això de poder estar amb la persona que t'estimes. Sí. Vols dir? Jo ho trobo força depriment. Caram, Keron. Vull controlar la senyoreta Mitsuki i veure com n'ets de valent. Kero, tu només vols veure el festival, oi? Sí, serà molt divertit. Oh, i tant. Penseu anar-vos-en a cruspir el dinar tots solets, De cap manera. Kero! Va tot bé? No em coneixes, sóc jo, en Queroveros. Què, en Kero? Vols dir que el teu aspecte real és aquest? Exacte. I tot gràcies al fet que has atrapat totes les cartes de Clou. Moltes gràcies, Sakura. No puc sofrir les matemàtiques. Com te trobes? Molt bé, em trobo perfectament. Tenia son i prou. Digue-m'ho a mi, roncava com una cafetera. Kero, sisplau. L'he fet a la classe d'economia domèstica avui. Àndia, aquest pastís fa molt bona pinta. Jo he fet aquest i aquest de la bossa l'ha fet en Shauran. Dóna-li, home, què esperes? Moltes gràcies. Ei, no està malament. Considerant que l'ha fet aquell marrec. Què has dit, puça? Ei, si busques braga la tindràs. Calma, calma. Com va? Oh, és molt difícil. A veure... Sakura, això és un os? Oh! S'assembla a tu, Kero. Què és això? Ei, Sakura, per fi ja ets aquí. Avui cuinava el teu pare, oi? Ha fet postres, Visca! Un flam, un flam! Ai, com m'encanten els flams. Sakura, Sakura, Sakura! Un flam, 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 un flam. Sisplau, Kero, que saps de quina manera puc sortir d'aquest llibre? No sóc en Kero, jo. Què? Com goses destorbar-me a mitja partida d'escacs? Però què dius, Kero? Kero! Que no veus que sóc la reina? Però si tu... tens un cap immens! Mira qui parla. Però si m'hi discuteixo, encara em descobrirà. Em mossegaré la llengua.
regles. No, res d'això. Ui, o sigui que aquí al Japó tenen animals monstruosos com tu, eh? I a més, parles com una persona. Oh. Ei! Oh! Eh? Un momentet. Aquesta forma, aquestes ales, aquesta cua, aquesta cara rodona... Potser m'ha descobert. Que ets un follet! Els meus poders màgics i els de la Ruby no es poden percebre quan estem en les nostres altres formes. Però, tot i així, m'estimaria més que no descobrís qui sóc. Ja ho sabia, ja ho sabia. És el primer cop que em trobo un bon follet. Em dic Keroveros. Sóc un guardià que va crear un mag anomenat Clowry. Aquesta és la meva altra forma, però en la meva forma veritable encara sóc més ben plantat. Encara que no pugui notar els meus poders, em sorprèn que no hagi descobert res de mi. En fi, li seguiré la veta. D'aquesta manera controlaré la situació. Ah, per cert, com et dius? Espi... No cal que li digui com em dic de veritat. Spini! Què hi farem? Spini. Spini? Ostres, quin nom més ridícul! Spini! Caram! És igual, siguem amics. Aquest no hi toca. Què passa? Res! Val més així que no es malfiï de mi. Després ho hauré d'explicar a l'Eriol, que he conegut en Keroveros. Oh, perfecte! Eh? Menja't amb mi aquestes llaminadures. Eh? Què? No tinguis vergonya, és tot meu, això. És que no menjo coses dolces, jo. Au, va, menja, home! A veure què més tenim... Encara no te l'has acabat? N'hi ha un munt, o sigui que vés endrapant. Té, au! Això és boníssim! I això, i això, i això, i això, i això també, i això, i això... Què, oi que tot és bo? Són llaminadures superllamineres, oi? Què et passa? Que potser no et trobes bé? En vull més. En vull més! En vull més, en vull més! Oh, acabo de notar en Clow Reed. Quero! Quero! Ha fugit. No hi ha hagut manera. Has estat tu, oi, Quero? Jo què? El que ha arrasat al pati i s'ha polit tots els caramels i pastissos. I també t'has menjat els que teníem de reserva a la sala del personal. No, no he estat jo. Ha estat l'Spini. L'Spini, eh? Espera, que t'ensenyaré com més. Té unes ales així, i uns ulls així, i un cap així de grosser. És aquest, ha estat aquest. Però si aquest ets tu, Quero! Oh! No, no sóc jo! M'has promès que faries bondat i t'has menjat tots els caramels. No he estat jo! Ja pots dir mentides, ja, que et conec.